Jo sé que això no és molt popular, estem d'acord, però... Cada vegada més. És a dir, Sí, la gent cada sense vegada, perdre sí. euros no es pot. No, home, mai, no pots, això no se pot ni comentar, és que no n'hi ha lògica humana que la puga sostener, perdó la expressió. Es un día muy importante para nosotros, para la denuncia. I és una cosa que tothom entén. I els nostres visitants també. És a dir, també entenen que tenen així, que volen menjar-se com l'arròs, que això és com la càtedra de l'arròs, i que clar, hi ha que pagar un preu. No, però per exemple tu, analitzem per exemple uns altres platos regionals, com pugui ser la fabada, que jo vaig tots els anys a Astúries, a casa d'uns amics, a Gerardo, bueno, pues ells tenen el pla de fava a vora 22 euros. Básicamente es un tema muy parecido. No, yo creo que va a ser un poco una cuestión. No, yo creo que va a ser una cuestión, pues el B y el CICA 5, pues yo 4,75. El B y el CICA 4,75, pues yo 4,50. Com el nostre camp, sempre a la baixa. Sempre a la baixa, ja n'hi ha prou. Sí, entonces yo creo que eso no hay que cambiar el sí, no hay que cambiar. ¿Sabes? ¿Qué es la ciudadana? Desde aquí a todo el mundo, aquí en nuestra página web, arrozdeValencia.org, tomata, ceba y un poco de arroz. en la escuela del arroz para apuntarse y venir a conocer cómo se cocina un arroz meloso, un arroz caldoso, una paella, la variedad que quieras. Pues ya lo Un com li deien antigament al forn, no? Per portar, per això dic que després passejat perquè van a buscar els ingredients allà. Aleshores ahir agafa un